Efectivament, al començament de la crisi, la Generalitat va, i les competències sanitàries, si més no la nostra regió sanitària i la nostra demarcació sanitària, van decidir que els que havíem de donar aquesta informació a la població eren els alcaldes i alcaldesses. I és evident que hi va haver problemes en aquesta coordinació, problemes en aquesta transmissió d'informació, i senzillament l'únic que no vam poder assumir, perquè no ho rebíem constantment i diàriament i de forma fiable, és que per tant nosaltres no podíem agafar aquest compromís. I d'un compromís que la Generalitat va dir que anunciaria i informaria diàriament, l'anava rebent a comptagotes cada 3-4 dies. I que és una informació, a més, que quan nosaltres la transmetíem als mitjans de comunicació locals, tampoc acaba de coincidir exactament amb les dades que oferia la Generalitat de Catalunya en la seva pàgina web. Per tant, aquí sí que és veritat que hi ha hagut una certa dificultat. Entenent la major, que és que tot moment Molins ha estat un municipi que ha quedat afectat per la Covid, només falta, ha quedat afectat. Hem tingut pèrdues doloroses, no han estat poques, però certament tampoc ha estat dels llocs que més se'ns hagi afectat en termes absoluts. Per tant, hem de continuar en aquesta dinàmica perquè això ara mateix que veiem que no s'està de moment detectant cap brot a la nostra zona, ha de mantenir-se d'aquesta manera. A nivell de la residència d'avis, el que va faltar a Molins de Rei, que és una residència amb un equipament molt antic. Vam tenir EPIs, vam tenir una dedicació professional al màxim nivell, que és el que precisament va salvar aquesta circumstància, però teníem un equipament antic que no permetia un perfecte aïllament de tots els residents. I sort que en un moment donat, i gràcies a la gestió evidentment de l'Ajuntament de Molins de Rei, vam poder aconseguir traslladar els 5 residents que estaven diagnosticats i afectats per la Covid-19 i van ser traslladats al centre mèdic. El fet de poder traslladar en un moment donat aquells 5 residents, deixar només 17 residents a la residència nostra de Molins de Rei, tenir suficients espais per mantenir els aïllaments, fer que es recuperessin aquelles 5 persones en el centre mèdic i poguessin tornar a la residència un cop ja van passar la Covid i per tant ja eren negatius en els tests, és el que segurament va fer que, malgrat tenir un punt dolorós perquè ens van marxar i van morir uns quants residents, la cosa no s'extengués més i per tant estigués el més controlada possible. Un equipament modern, com és el que estem parlant des de fa temps i que aquest govern no ha deixat de treballar des del primer dia per aconseguir-ho en aquest mandat, hagués facilitat molt millor els rendiments del que va ser una excel·lent dedicació dels professionals. I l'endarreriment o la resolució d'aquesta al·legació d'un dels concursants no atura l'altra línia. De fet, estem veient si és el mes de juliol o és el setembre, com a molt, portarem a la sala de plens l'acord per tal que l'Ajuntament de Molins de Rei faci un encàrrec que passi de tenir 30 a aquestes 80 places públiques de futura llar d'avis. El nostre punt de vista és un dels aspectes que nosaltres vam voler actuar en plena coherència, que creiem que era positiu provar l'estructura de l'Ajuntament en 4 àrees, però és evident que un dels aspectes que posava de manifest Junts per Molins pel pacte era aquestes 5 àrees, i des del nostre punt de vista el que tampoc volíem era perdre'ns en un debat instrumental. Hi ha marxa enrere? En què? En el projecte. No. Puc dir que la població és heterogènia, sí, i n'hi ha de tot. És evident que si nosaltres ara comencéssim de nou, el que per nosaltres sempre era un punt de preocupació, com a mínim un punt d'especial atenció, és que és un projecte que s'havia d'explicar molt i molt bé. I per tant, des d'aquest punt de vista, la Covid també ha afectat a l'explicació d'aquest projecte. Es va fer tota una roda de premsa just al febrer i estava previst per la pròpia empresa constructora un acte de presentació i de plantada del primer arbre el 10 de març, d'una empresa que la majoria dels seus personals està a Madrid i que per tant aquella setmana que a Madrid ja la cosa anava més avançada que a Catalunya, doncs ells per responsabilitat van anul·lar aquest acte. Des d'aquest punt de vista, les obres van començar. Quan comencen les obres són el moment segurament de més agressió visual i per tant quan esdevé un projecte d'aquestes dimensions a l'inici
i sense tot el coneixement que segurament hauria d'haver tingut la població perquè no l'hem pogut donar, és comprensible una part de reacció de la població. Ara bé, jo sobretot demano confiança a la ciutadania, per molts motius. Primer, per les bonances del projecte, que ho hem explicat en tot moment, perquè és un projecte que es fa en sòl industrial. Quan algú diu, i per això jo crec que el conjunt de forces polítiques va reaccionar com va reaccionar en el passat ple de juny, quan ningú va donar recolzament a la moció d'Esquerra Republicana, que arribava a afirmar que s'estaven transformant 20 hectàrees de bosc en sòl comercial. Això és senzillament mentida. És un projecte que acaba de... que permet la finalització d'un polígon industrial. Per tant, no s'està fent més que el que ja estava aprovat en planejament. Dos, és una oportunitat d'ocupació, de dinamisme econòmic, de creació de llocs de treball. I tercer, i això ho hem explicat a la primera comissió, ho hem explicat sempre, en tots els debats ha aparegut. És una enorme oportunitat per realment recuperar mediambientalment la riera de Vallvidrera des dels ponts de Can Baruta fins a la connexió amb el riu. En aquest mandat anem en bon camí per tal d'entregar més de l'entorn de 150 habitatges de protecció oficial. Estem en vies de tenir major bossa d'habitatge social i estem també atenent a aspectes d'emergència perquè estem adquirint habitatges per atendre els casos d'emergència com hem anat fent en el decurs de la Covid-19.